Hola, sóc en Bon Riera, de quart B, i avui us presentaré el llibre de Por, de l'escriptora Carles Santos. El llibre és de l'editorial EDB i és el tercer llibre de la trilogia de Mentida, Veritat i Por, i té un total de 295 pàgines. Però de què tracta realment aquest llibre? L'Eric ja fa un any que ha sortit del centre de menors i des de llavors surt amb la Xènia. Els dos ja estan a la universitat. La Xènia estudia Medicina i l'Hugo ja ha començat a estudiar Literatura. L'Eric coneix a l'Hugo, un noi de 17 anys que el farà reflexionar sobre la vida i la mort. També coneix el sergent Roig, un policia que l'ajudarà a acabar amb els monstres del seu passat. Durant tot el llibre, l'Eric descobreix nous sentiments com la por i la gelosia, provocats per persones del passat i terceres persones. Aquest llibre és un exemple de superació i oblit dels temors del passat, com es pot veure a la vida de l'Eric i a tots els fets que li passen. I finalment, us recomano aquest llibre i la trilogia a tothom que li agradi l'intriga i el misteri.